Demanem la presència, si us plau, a l'escenari del senyor Abraham Muñoz. Hola. Gràcies, Abraham. Què tal? L'Abraham és enginyer tècnic superior forestal i tècnic superior en PRL. Actualment és director tècnic de projectes i obres ambientals en l'empresa GADIC, una enginyeria i constructora que treballa en la promoció de la sostenibilitat i el medi ambient. Avui l'Abraham ens presenta una ponència sobre el jardí terapèutic de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Joan. Endavant, Marc. Molt bé, gràcies. Bravo. Molt bé. Què tal? Bon dia. Jo vaig a fer una explicació d'una experiència molt bonica que vam fer, que va ser la creació del jardí terapèutic de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Jo us explicaré una miqueta, intentaré no allargar-me massa, intentaré no ser massa líos, sinó que tingueu unes pinzellades de tot com ha anat, des del disseny del jardí fins a l'execució, perquè fàcil no va ser, ja us ho explico. Intentaré parlar d'aquests conceptes perquè tingueu una miqueta la idea, però anem directament al projecte. Què és el projecte? Aquí que veieu aquesta foto és el jardí acabat i té una raó, perquè ara ho veieu un jardí molt mono, amb els seus arbres, les seves coses, estupendo, fantàstic, però sota això hi ha hagut un projecte de 6 mesos, dels quals 4 van ser de búsqueda d'informació, i us explicaré per què quan arribem al punt, 2 mesos de redacció més 6 mesos més d'execució. El projecte què va ser? Doncs mira, va ser portar a terme entre els mòduls d'IE de l'Hospital de Sant Pau, l'Hospital Nou de Sant Pau. Sabeu que l'Hospital de Sant Pau té una part modernista i darrere és una part nova, que no té absolutament res a veure, ja veieu les línies, no té res a veure amb la part modernista. És un hospital ben acabat, però funcional, fred, pràctic. Llavors, l'encàrrec de la Fundació Privada de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, que és qui es va encarregar el projecte, va ser la creació d'un espai natural per aprofitar aquest espai, perquè realment entre l'Hospital Modernista i l'Hospital Nou no n'hi havia res. Llavors, era una manera de poder fer un nexe d'unió i urbanitzar aquella zona una miqueta. També això, naturalitzar-lo. Penseu que, els que esteu a Barcelona, entre la part nova i la part vella, allà hi havia un carrer que uneix 2 carrers. Llavors, clar, allà volien fer tota una zona naturalitzada. Després, evidentment, hem parlat de la sostenibilitat, estem parlant de la sostenibilitat i de l'energia sostenible. Crear un entorn sostenible, que se pogués mantenir amb el temps i tal. I després, implantar un jardí integrador i tal. Anem a mirar el que és la base. Després d'aquest encàrrec de fer un jardí sostenible, naturalitzat, un jardí integrador entre la part modernista i la part nova, etc. Però anem a mirar la base, anem a mirar què tenim, per on hem de començar. Ostres, aquí es veu malament. Se pot baixar una miqueta la llum perquè es veurà potser una mica millor? A veure si es veu bé. Perfecte, jo crec que sí. No sé si ho veieu bé, però és un extracte d'un plànol. Trobem, el jardí està aquí, aquí i aquí. Això és la part de consultoris de l'hospital i això és una part de quiròfans i està la part de pavelló psiquiàtric i tal. Llavors nosaltres construïm aquí. I aquí què passa aquí? Que no és ben bé un jardí a peu de carrer, aunque ho sembli. Era una coberta enjardinada. Sota aquí hi ha una barana, aquí, perfecte. Aquí hi ha una barana i per aquí entraven ambulàncies i aquestes coses. Per aquí dintre, llavors, estàvem urbanitzant una coberta enjardinada que s'accedia a peu de carrer. Però us vull ficar una miqueta en context, perquè veieu després tot el mecanisme que va proporcionar i que vam arribar a crear el que vam crear. Clar, per més INRI, aquesta coberta no era plana, sinó que estava en 2 nivells. I dius, guai, anem
perfectes. O sigui, a sobre que hem de construir un jardí en una coberta, aquesta coberta no és recta, està en 2 nivells. Diu, bueno, un altre lío. Bueno, no passa absolutament res. Llavors el que vam crear van ser 2 nivells units amb una rampa de fusta, que ara veureu. Després, tenim per aquí, això d'aquí no són arbres. Aquestes rodonetes d'aquí són les clarabolles de la coberta de les coses que hi havia a sota. Bueno, doncs dius, això l'hem d'integrar també d'alguna manera o altra, perquè si no queda com un nyap. I dius, ostres, doncs anem malament, no? També un altre inconvenient de tot això és que això d'aquí que veieu, no sé si ho veieu bé, estan les línies molt finetes, són sortides d'emergència de l'hospital. S'havien de respectar, evidentment. Això i aquesta cosa d'aquí també allargada és una rampa de formigó amb sortides d'emergència de l'hospital, que evidentment se tenien que respectar totalment, perquè eren sortides oficials d'emergència de l'hospital. Doncs aquesta era la nostra base. Aquesta llosa de formigó, és una llosa de formigó, aquesta coberta, també tenia solament uns 20 centímetres de gruix. Estava ficada amb vermiculita i materials per alleugerir el pes, etc. Con lo qual, dius, bueno, pues aquesta és la nostra base i d'aquí hem de crear una cosa com aquesta. I dius, bueno, vamos a ello, ¿no? Perfecte. A part, i això també és important, que ho pugui remarcar, tenien que evitar espècies que poguessin causar al·lèrgia, perquè l'edifici aquest, a sota, estan els quiròfans i les finestres dels quiròfans donaven als parterres del jardí, con lo qual, sent un hospital, teníem que mirar que totes les espècies plantades allà, que explicaré en la part vegetal, que té la seva amiga, no podien causar al·lèrgia, amb la qual cosa ens supervisava un equip mèdic per evitar que poguéssim plantar alguna cosa que pogués empitjorar la salut dels pacients, evidentment. No cal dir les espècies invasores o exòtiques perquè això està prohibidíssim, però i també l'encàrrec aquest, ja per rematar i continuar amb la segona diapositiva, és que aquest jardí devia ser un nexe d'unió entre la part nova i la part modernista, que entre elles estèticament no tenen res a veure. I dius, bueno, pues vamos a por ello. Vamos a por ello. Per on comencem? Per establir uns criteris de disseny, evidentment. Doncs comencem. La geometria. Tenim una part lineal, funcional, ben acabada, però molt moderna, i una part modernista, amb un material totalment diferent a la part nova, amb les seves formes més orgàniques, etc. Doncs, clar, aquí tenen que utilitzar aquest nexe amb l'altre, amb la qual la geometria treballava un paper fundamental. Per què? Perquè es vol voler trencar amb la linealitat de lo que és la part moderna, conservant una certa geometria, però donar-li al jardí una forma orgànica perquè unís a la part modernista, evidentment. Con lo qual, aquí la geometria jugava. Si us fixeu, això d'aquí són, ara us ho explicaré, és la zona d'horts urbans, que el jardí també el van fer d'una manera totalment accessible. I aquests horts urbans estan estudiats i pensats perquè puguis treballar des de peu fins a una cadira de rodes. Con la qual tothom, qualsevol pacient o usuari d'aquest jardí, podia treballar l'hort. També un tema molt important dintre del criteri de disseny eren els materials. Claro, què hem de fer? Penseu, i us dic en context, tenim una façana modernista, amb totxo massís, que té més de 100 anys. Guai. I després tenim una part moderna de l'hospital, que és façana ventilada, materials moderns i tal. Doncs clar, aquí l'èxit d'unió què va ser? Doncs, home, intentar conjugar materials moderns amb estètica, diguem, retro.
Si us fixeu aquí, que tampoc es veu massa bé, aquestes rajoles va ser el nostre nexe d'unió. El color d'aquestes rajoles és molt similar a la totxana massissa de les façanes de l'Hospital Modernista, con lo qual causava un efecte d'unió entre una cosa i l'altra, no? Perquè vam decidir que la millor idea era això, utilitzar els materials més durs, com aquestes rajoles, per exemple, com unió entre aquesta línia, que és moderna, funcional, molt xulo, però pràctica, amb un color que evoca l'hospital que ho tens just davant. Llavors, també els materials és el nexe d'unió, molt bé, però també hem de crear espais, perquè no parlem, hem de parlar d'un jardí que és per ús terapèutic. No és que sigui bonic i oi que bé, les olors, fantàstic, no, ha de ser per ús terapèutic, perquè la percepció i l'encàrrec que teníem era que en comptes de fer teràpies amb els pacients dintre l'hospital, tinguessin l'oportunitat de sortir fora. Llavors, els espais era crear espais per diferents tipus de teràpia, era molt important. Un altre criteri, hòstia, aquí s'ha mogut, que rotllo. L'altre criteri de disseny, les plantes, la medicina verda. I aquí sí que té bastanta amiga el tema, perquè vam estar documentant-nos en biblioteques, internet i tal, perquè la idea, i us explicaré per què, era que totes les plantes hagin estat utilitzades en la medicina antiga i moderna. Con lo qual, no que ara s'utilitzin i abans no. O sigui, des de l'època medieval vam estar mirant fins inclús diferents països, l'antiga Xina, Japó, tal, plantes que estiguin utilitzant abans i ara. Aquí vam estar seleccionant un fotiment de plantes, però tot això dic, supervisat per un equip mèdic, perquè aquestes plantes no podien causar cap tipus d'al·lèrgia ni afecció ni perjudici a cap pacient, evidentment, no? Llavors, clar, vam fer tota una selecció de plantes que va ser com jugar al Cluedo. Puc ficar aquesta? No, bueno, una altra. I aquesta? Vale, aquesta te l'accepto. I així va estar durant un temps, no? Clar, un dels objectius d'aquestes plantes és també formar, fer una mica de formació a la gent. Totes les plantes tenien la seva plaqueta i dient d'on venien, quin tipus de medicina tenia. Sauce llorón, el Salix babilònica, l'àcido salicílico, l'aspirina. Doncs mira, d'aquest arbre surt l'aspirina, perquè la gent també tingués idea de les plantes surt la medicina que estem prenent ara. El que molta gent sap que és una espina i no sap el principi bàsic d'on surt, no? Per exemple, també van plantar, per exemple, julivert. I dius, hòstia, però julivert és per la cuina? Doncs no, resulta ser que el julivert és un digestiu bastant bo i s'ha utilitzat en medicina, no? El julivert, no? Totes les plantes tenien aquesta funció. Ús medicinal, però actual, no? Per què? Per evocar els sentits, això és evident, tant la vista, el tacte, el gust, l'olfacte, vam plantar sempre dintre, estem al món mediterrani, sempre dintre del món mediterrani aromàtiques, diferents textures de les plantes, perquè poguessis tocar i això estimulés una miqueta els teus sentiments, no? L'olfacte, evidentment, l'oïda, estar un entorn naturalitzat i tal, escoltar ocells, les branques amb el vent, etc. Tot això va en el sentit que, per exemple, hi ha problemes d'autisme, problemes de tal, el tocar, l'olorar, el poder caminar, això motiva una miqueta la percepció de la persona i el seu benestar. Penseu que és un jardí que principalment és pel benestar de les persones.
També imatges i records. Aquí tenim una anècdota també. O sigui, per exemple, en malalts d'Alzheimer també s'ha demostrat que segons quines coses te ve tota la memòria. O sigui, te ve de moment, tens un flash i te ve tota la memòria. Llavors, volíem plantar plantes que incentivés, motivés les imatges i els records, per exemple, pels malalts d'Alzheimer. Llavors, clar, jo què sé, amb la immigració que ha tingut Catalunya als anys 70, molta gent andalusa, anem a plantar una olivera, que això incentivarà algun malalt que pugui recordar la seva Andalusia natal. Doncs no podíem. Per què? Perquè el pol·len de l'olivera pot causar al·lèrgia i vetat. I doncs anem. I així. Però un dels motius també, a part d'incentivar i augmentar els sentits, és les imatges i els records. Malalts que tocant, veient, estant en el jardí, veiessin o tinguessin records de la seva infància i amb això ajudés a mitigar una miqueta la seva malaltia. Després, i per últim, evidentment, el verd sostenible. Estem parlant de sostenibilitat aquí tot el rato, que acabem de començar, però verd sostenible. O sigui, el jardí no ha de consumir aigua. Bàsicament, perquè un dels reptes és que no n'hi havia aigua. Llavors, tenien que fer alguna cosa de molt baix consum. Amb la qual cosa, segons quines coses, no podíem plantar-les. I teníem que estudiar al detall el consum de cada arbre, cada planta, cada parterre i tal. Per exemple, ara us ensenyaré uns plànols. Uns plànols on van plantar gespa, però que no és gespa, és prat natural que va sense rec. Llavors canvia, en funció de l'època de l'any, va canviant el color i això també fa que el paisatge del jardí sigui un paisatge canviant. Veus el que estic comentant? Totes les plantes són algunes caducifòlies, altres perennes, altres tal. Però la gràcia és que sigui un jardí dinàmic, que no sigui monòton i avorrit, sinó que en l'època de l'any, com no teníem aigua per regar, vam fer goteros detallats al mil·límetre per cada arbre, per diferents consums de cada arbre, però que anés canviant amb l'any, així, que quan és al jardí tinguessis com un jardí nou per mirar, amb la qual cosa està prou xulo. I l'últim criteri de disseny era el jardí de la consolidació. Com he dit abans, el repte era unir la part nova i la part vella. Això amb un jardí pel mig. Doncs, clar, per unir-lo, no hem de fer ni una cosa molt diferent a la part nova, però tampoc molt diferent a la part vella. Hem d'intentar fer un mix i després veureu el resultat. També un altre criteri, un espai de recuperació i un espai integrador. Per què? Perquè jo us ensenyaré ara les següents diapositives, venen uns plànols. Cada trajectòria, cada punt del jardí està estudiat i pensat per un tipus de teràpia de rehabilitació. Les distàncies, els reptes, el camí, les curvatures del camí. Per què? Perquè, per exemple, gent que s'estigui recuperant d'alguna dolència pugui tenir objectius i pugui tenir reptes i pugui assolir aquests objectius i se vagi recuperant. A part de l'ús terapèutic dels sòls urbans, que això està molt estudiat. O sigui que també se van dissenyar per fer, com a criteri de disseny, per fer un espai de recuperació, petits llocs íntims per fer teràpies grupals. Més grans, fins a 18 persones, 5, 2, o simplement estar tu sol. I pensar en el que tu vulguis. El disseny final. Mira, el disseny final, després d'establir tots aquests criteris de disseny, vam crear 4 eixos, uns eixos de disseny. Aquests eixos de disseny, que us ensenyaré, per què uns eixos de disseny? Perquè s'ha de mantenir el que és la linealitat d'un hospital donant la forma orgànica de l'altre. Vam establir uns eixos de disseny i vam crear unes zones, un refugi personal, que us he dit, per estar
recuperant-te, tranquil, no necessites res més, no? Una zona de flora mediterrani, per jugar amb els olors, textures, etc. L'espai naturalitzat, evidentment, que l'hem comentat, per unir aquesta zona i donar-li una utilitat a una zona que estava totalment en desús. I per últim, els horts. Els horts estan demostrats, el repte era utilitzar gent del pavelló psiquiàtric, gent autista, etc., perquè plantessin els horts. I com són accessibles, pots anar en cadira de rodes, pots anar a coix, pots tenir tal, plantar. I això que el plantessis és evidentment totalment ecològic, que es el poguessin menjar. I això era el repte. S'ha fet l'experiència amb gent i el resultat ha sigut espaterrant, perquè a part d'aprendre, diguem, un ofici, perquè estàs fent horticultura, veuen que són útils, veuen que poden fer alguna cosa més que estar-se dintre d'un hospital, diguem, quiets. I també se fan amb això, tots els monitors feien teràpies de grup i tal amb els horts, i això realment ha sigut molt enriquidor, perquè ha tingut bastant èxit. Aquí us ensenyo una miqueta els eixos de disseny. Ui, ahí se m'ha anat. Aquí, el làser. Mira, aquí tenim els eixos de disseny. Clar, nosaltres, tenint en compte aquestes linealitats, no podíem fer allà una castanya. Teníem que mantenir uns eixos de fuita des del punt d'entrada, que és aquesta d'aquí, cap a fora. Aquí estem a la barana. O sigui, aquí ja és el punt final del jardí i per aquí entren vehicles. Llavors, clar, els eixos de disseny eren aquests i també intentant integrar el que són les claraboies de la coberta. Continuem. A part d'aquests eixos de disseny, vam crear unes zones, com he comentat. Tens unes zones d'horts, la part naturalitzada, una part de planta mediterrània, etc. I aquests eixos, zones, per crear el disseny final. I aquí, hòstia, a veure si podes apagar una miqueta la llum, perquè aquí tenim el que són la connexió, els itineraris. No es veu bé. No sé si ho veieu bé des d'aquí, perquè són línies de cat i són bastant fosques. Aquí tenim el que és el millor després, perquè són aquí les línies de connexió entre les diferents zones que vagin pels eixos. Però aquestes línies de connexió no poden ser rectes, perquè si no, no uniríem la part modernista de la part moderna. Si hi ha un jardí modern, funcional, llavors els van fer amb corba. Crec que en els pròxims plànols se veu millor. Veus? Aquí està. Veus? Aquí són els recorreguts. Llavors, aquests recorreguts, com he dit, no podien ser lineals, sinó que havien de ser orgànics, que es poguessin moure. Llavors, clar, aquí tenim cada recorregut, tens un repte. Cada recorregut tens un repte. Penseu que això és la sortida d'emergència, amb la qual cosa també ho teníem que integrar. Després us ensenyo fotos. I aquí baix ja teníem els horts urbans i les diferents zones de teràpia. Aquí és una zona de teràpia, aquí és una altra zona de teràpia, aquí és una zona individual, però penseu que cada recorregut que està marcat, veieu, 46 metres, 100 metres, 140 metres, està estudiat i supervisat per l'equip mèdic per rehabilitació. I el projecte és una miqueta, ja un cop tenim els eixos definits, tenim les zones definides, tenim els recorreguts que uneixen cada cosa, muntem el projecte. El projecte ja muntem uns parterres per guardar, integrem el que són les zones de les claraboies, etc. Amb tot això, el jardí es va crear accessible, naturalitzat, medicinal, didàctic, relaxant i punt de trobada. El projecte final, si ho podeu veure aquí, és el resultat que us he ensenyat en la primera diapositiva. És tot un seguit de parterres
estudiats al detall on han d'anar. Per què? Perquè era una coberta enjardinada, no s'oblideu. Llavors, el pes juga un paper clau, fundamental. Per què? Perquè si te flipes amb el pes en algun punt concret, se te pot ensorrar la coberta i a baix guardaves ambulàncies, amb la qual cosa era bastant difícil. Vam fer tot un estudi estructural molt important. Arbres, plantats arbres. Dius, arbres, ja, però és que els arbres pesen. Bueno, doncs lo van plantar just en punts de columnes de càrrega, perquè era el punt on tenia més aguant i podien plantar. I el resultat que veieu és una miqueta això. Aquí veieu el resultat mirant cap a l'hospital modernista i aquí veieu una miqueta el trajecte, que és com anaven, entre els 2 dígits de l'hospital, anaven cap allà. Això d'aquí és la llista de pradera natural que van plantar. Estem parlant d'una llista de més de 40 llavors diferents. Per què? Per buscar diferents tipus de floració, diferents tipus de creixement, diferents tipus de plantes. Llavors, tota aquesta llista la vam estudiar per crear una pradera natural. I aquí se va plantar una miqueta de tot. Aquí parlo una miqueta del resultat, que és els arbres. Hem plantat tarongers, els sàlix, Acer aureum, el ginkgo biloba, evidentment, ús medicinal, i tot això unit a un mobiliari que, per exemple, això és antivandàlic, que són llums solars, que anaven plantades estratègicament per marcar el recorregut sense perjudicar visualment, bancs rodons per fer teràpia grupals que van aquí, aquests anaven aquí, per exemple, en zones separatives. Penseu que no havia massa terra vegetal, amb la qual vam tenir que recréixer i enganxar-lo amb tema Corten i tal, enganxar la terra per donar pam de terra una miqueta gran, per poder plantar un arbre, que pogués arreglar una miqueta. Ja sabem que no era un arbre no serà monumental en aquell terreny, però almenys que donés ombra i que funcionés i que fos viable per si mateix. A nivell d'obra és molt important perquè vam utilitzar un centre especial de treball. No sé si espero que esteu ficant en context, perquè teníem la problemàtica de la coberta, però és que per Merck i Enric vam decidir executar-lo i això va ser una experiència meravellosa, és molt recomanable utilitzar un centre especial de treball. Nois amb una certa discapacitat que van fer i van executar el jardí a través del grup de IOTEP, TEP Verd, que em van ajudar des del principi, inclús amb el disseny, per facilitar als xavals una oportunitat de crear alguna cosa important, com és un jardí terapèutic. I us ensenyo ja per acabar, perquè ja m'han pegat el xivatazo, espero haver-me enrotllat massa, una miqueta com anava l'obra. Això són fotos de visites d'obra que podeu veure com estàvem treballant. Aquí al fons veieu la part modernista, veieu els horts que estan creant, veieu el recorregut i aquí una miqueta les parterres amb les plantes. Per no créixer la mala herba ficàvem geotèxtil amb tot el gota a gota, perquè això estava regat per gota a gota, calculat exactament el que consumia cada grup de plantes per fer diverses fases. Tota la terra està plantada, està col·locada a mà. En aquest jardí no va entrar ni una sola màquina, perquè no podia, perquè la màquina pesa molt i no podia. Con la qual cosa, mal negoci. Llavors, tot a mà amb carretilles i s'anaven pilant i estirant a mà. I a la part d'arbres anaven fent recreixences atalussades perquè els arbres poguessin arreglar una miqueta millor. Aquí en aquest punt, i ja acabo, ja m'estan... Aquí anava la part dura, que és la part de teràpia de grup de 18 persones, i tot alrededor tot anaven uns pams de terra, planta de tarongers i diversos arbres per donar ombra a aquesta part de teràpia. Així poguessin tenir ombra que no fos un secarral. També comentar que veus els xavals que estan muntant aquí meravellosament bé. També comentar que totes les rajoles pesaven entre 25 i 30 quilos i es van col·locar a mà,
una per una i sense cap tipus d'unió, ni ciment, ni res. Van col·locades directament. I això va ser un gran esforç també pels xavals. Tot el recorregut que van fer és totalment orgànic, totalment orgànic, perquè, malgrat la linealitat de les línies d'eixos principals de disseny, pogués unir-se, veieu una miqueta el contrast, si us fiqueu una miqueta el contrast, perquè poguessin unir-se a aquest hospital més antic que encaixés d'alguna manera. Aquí mireu, tenim un gingo preciós, amb una requeixença de terra, amb un drenatge perquè s'ereixin les rels una miqueta sense que es podreixin, perquè si no quedaria molt compactat. I aquí tenim la teràpia de grup de 4 persones que aquí anaven, tot un mobiliari per poder fer aquesta teràpia de grup. Ja veieu com queda integrada la sortida d'emergència. Són sortides d'emergència reals i queden integrades perfectament al jardí perquè pogués la gent, en una emergència, escapar per ahí. I una miqueta aquest és el resultat. Veiem un jardí molt lineal, però amb formes orgàniques. Això es va pintar amb ferro, donant un color ferrós, perquè fos semblant a les rajoles i així que quedés integrat. Però veieu que és un jardí en 2 nivells, amb les clarabolles de la part de la coberta més integrades. Aquí va créixer tota la vegetació, va ser tot arbustiu per aquí, llavors pràcticament quedaven molt integrades, quedaven molt visibles. I és una manera de recuperar un espai que realment era un descampat. També hi ha algunes fotos de veieu una miqueta els recorreguts que es van fer. Penseu que la part més estreta d'aquest recorregut estava estudiada perquè hi passés una cadira de rodes. O sigui, exactament podia passar tranquil·lament una cadira de rodes. O sigui, van fer un jardí 100% accessible per tothom. Per aquí passa una cadira de rodes i cada recorregut és un tipus d'objectiu. Aquí la vista des de baix, de la part dels horts, com queda una miqueta integrat amb edificis nous, amb guinyos a la part modernista. Crec que ja he xerrat massa. Llavors, simplement com conclusió vull comentar que gràcies a aquesta labor i a aquesta funció, a aquest gran esforç, vam crear un espai natural, naturalitzat, divers, amb gran diversitat d'espècies, de flora, després la fauna ja vindria, un espai per gaudir-lo els propis pacients, i els seus visitants, i així evitar fer teràpies de recuperació o de rehabilitació dins de l'hospital que tendeixen a ser una mica més freds i funcionals. Moltíssimes gràcies. Espero no haver-me estès massa. Vaig bé, no? Era més o menys bé? Moltes gràcies, Abraham. Moltíssimes gràcies per tot.